Hola, soc Santi Triguero i ara us explicaré una mica el meu 11 ideal d'aquests 20 anys de futbol català o d'amateur que porto, tot i que haig de dir que em deixo alguns. Comencem. Lluís Eloi va ser la primera persona que va confiar en mi amb el futbol amateur i que em va donar l'opció de trepitjar tot aquest territori, amb 18 anyets. Jaume Creixell, que haig de dir del Tigre, és el meu pare futbolístic, tot arreu on ha estat sempre m'ha cridat, m'ha ajudat i li dec molt de tot el que he fet, li dec a ell. Dani Planagumà, un referent a nivell golejador i a referent com a rival. Sempre que jugava contra ell, per mi era una persona a aprendre molt d'ell i conservem una molt bona amistat, tot i no haver jugat mai junts. Marc Llarès és una mica un paral·lelisme amb Dani Planagumà. El mateix, un referent per mi a nivell futbolístic, a nivell de persona, tot i que a diferència del Dani, amb ell sí que he pogut jugar amb ell i m'ho vaig passar molt bé l'any que vam estar junts. Pucci, és un cas curiós, perquè què haig de dir de Pucci i jo, és un mite del futbol català i l'última etapa del Vilafranca em va fitxar ell, tot i que no em va poder entrenar mai pels problemes a la vista. Però la poca estona que vaig parlar amb ell per fitxar n'he tingut prou per tindre una molt bona relació amb ell i una bona amistat. Gerard Boira és com el meu germà petit futbolístic. És dels jugadors que més anys hem jugat junts, em sembla que hem jugat junts, portem jugant junts uns 12 o 13 anys. Hem coincidit al Vilanova, hem coincidit al Gavà, hem coincidit al Vilafranca i per mi una gran persona i un gran futbolista. Manel Moya, una altra de les persones que m'ha marcat a nivell futbolístic. Quan tu ets futbolista tens altibaixos, hi ha vegades que les coses et surten millor i les coses que et surten pitjors. En un dels millors o pitjors moments que jo estava, ell em va agafar, em va trucar, em va convèncer per seguir jugant i li agraeixo molt perquè realment ell em va donar l'opció de tornar a agafar aquest nom a la tercera divisió. Santi Palanca, van ser 5 anys molt bonics a Vilanova, van fer un play-off, 2 o 3 vegades 5 jocs, un tio que és futbol en estat pur, sap molt de futbol, té molta experiència i és un gat vell, tinc molt bon record d'ell. Pepe Fos, dins del futbol no només són jugadors, també hi ha entrenadors, com he dit abans, i persones externes a lo que és una mica el que és el terreny de joc. En aquest cas, Pepe Fos, que porta 1000 anys com això de delegat, ja el vaig tindre quan vaig començar amb 18 anys al Vilafranca i ara torno amb 38 i continua estant igual i fent la mateixa feina, un crac, que haig de dir. Ivan Moreno, si aquests 2 últims anys he jugat a futbol i he tingut l'opció de quedar a pitjor tercera divisió, és gràcies a ell, perquè en el moment que ell arriba jo estava més cap a casa allà que no als terrenys de joc. Ell em va convèncer per continuar, m'ho estic passant molt bé, és un gran professional i un gran psicòleg a nivell de saber portar un vestidor. I aquí aquests dos, Guillem Prieto i Alberto García, són d'aquestes persones que passin els anys, et deixen, ja no només són companys d'equip, sinó que són amics del futbol, i aquests dos són amics de veritat. I és una mica un paral·lelisme, he volgut ficar amb aquests dos, podria haver ficat molts més, en deixo molts, els demano disculpes, però és una mica de jugadors que han estat a tercera divisió, uns que han acabat deixant el futbol per les circumstàncies, i uns altres que han arribat a jugar a primera divisió per les circumstàncies, o sigui, des del mateix punt, 2 vies diferents. Però a nivell d'amistat, a nivell d'humilitat i a nivell de respecte, els dos són uns cracs i ens portem molt bé. I per últim, això és la clau que jo hagi estat jugant a futbol durant 20 anys i encara continuï, la meva família. Aquests sí que són, per mi, els 2 millors gols que he fet, són aquests dos, el Guillem i en Santi, i aquesta noia d'aquí, la Lourdes, que no és la Lourdes, és Santa Lourdes, que si no fos per ella jo tampoc estaria jugant, perquè el sacrifici que comporta això amb aquests nivells i pel que comporta a nivell econòmic, poca gent ho fa. Simplement donar-los les gràcies. Aquí afegiríem uns pares, també ho haig de dir, i la meva germana, però ja et dic, això és la clau que el pal de paller continuï dret.